Hola, em dic Marta Sivina i sóc infermera quirúrgica en un hospital públic. I m'està passant una cosa molt, molt curiosa. Resulta que després d'anys denunciant la corrupció al sistema sanitari català, em presento a les eleccions generals del 20 de desembre. El començament de tot això per mi és l'estiu de 2010, quan la crisi i la forma de gestió de la crisi, que em sembla un absolut cinisme, em porta a tornar-me a implicar en les lluites primer dels meus companys i companyes per la defensa del lloc de treball de la universitat pública i, paral·lelament, molt poc després, el 15M. Aquell gran crit a favor d'una democràcia real, aquell gran crit en contra que siguin mercaderies en mans de polítics i banquers. El aprendizaje más grande que he vivido durante todos estos años participando en el movimiento por el derecho a la vivienda ha sido ver cómo, a pesar de que todos los discursos que nos llegaban era no hay nada que hacer, nada se puede cambiar, hay que aguantarse con lo que hay, pues la gente cuando se junta y se empodera es capaz de convertir el miedo y la resignación en una fuerza que lo puede cambiar todo. Quan van començar les retallades en sanitat, des de la nostra revista, amb la meva parella, l'Albano, vam començar a investigar el sistema sanitari català i el que vam descobrir és que tot ell era un niu de corrupció i opacitat. Volíem explicar-ho a tothom i vam començar a escriure articles, reportatges, però com que no ens acabaven de fer cas amb articles i reportatges, se'ns va acudir fer un vídeo i penjar-lo al YouTube. La gent va començar a mirar-lo, a compartir-lo, i aviat el vídeo va tenir centenars de milers de reproduccions. Des d'aleshores no hem parat de fer molts més vídeos, xerrades, vam anar a fer xerrades per tot Catalunya, més articles, tot en defensa de la sanitat. Nunca hubiera pensado que sería candidata a unas elecciones generales. Pero en realidad, si te lo paras a pensar, debería ser cada vez más normal y menos raro que gente común, que conocemos los problemas que nos afectan y sabemos cómo podemos solucionarlos, pues entremos en las instituciones para conseguir una cosa tan sencilla, pero que a la vez a día de hoy parece tan complicada, como es que esas instituciones gobiernen para la gente. La sanitat pública és un dels patrimonis més valuosos que tenim i penso que s'ha de defensar. I em presento aquesta candidatura per defensar els serveis públics, però sobretot per acabar amb la corrupció. Hem viscut una gran crisi de democràcia i una gran crisi de sobirania. I hem de recuperar la democràcia, hem de recuperar la sobirania. Hem de poder decidir com vivim els nostres drets, com vivim les nostres esperances i com vivim el nostre futur.